Hola. Ja he fet la presentació en castellà perquè hi ha gent dels Estats Units i de més llocs que em llegeixen i m'ha semblat una delicadesa per la seva part, per la gent que viu a Amèrica Llatina o per la gent que viu als Estats Units, que també em llegeix, que tinguin una presentació amb la llengua castellana, que també és la meva llengua materna, encara que en aquests moments parlo en català i la llengua meva és el català i Catalunya és la meva terra. Però bé, tot això és que fa dies que em volia presentar, volia explicar-vos el perquè d'aquest blog i quin ha sigut el meu procés que m'ha portat a a tornar a escriure en aquest blog. Crec que aquest blog el vaig començar el 2011. Sempre m'ha interessat la informàtica i doncs també tenia moltes ganes d'escriure, d'explicar el meu procés com a terapeuta infantil i comunicar-me. Tenia necessitat de comunicar, de llegir, de buscar, i el blog va ser una manera de posar-me en contacte amb vosaltres, amb totes les persones que durant aquests anys m'heu seguit i les que no m'heu seguit. Bé, doncs al principi, com us dic, va ser l'etapa de la meva faceta com a terapeuta infantil i familiar. Ha arribat un moment en el que jo he sentit que ja s'havia acabat aquesta etapa, que jo ja no tenia necessitat ni tenia ganes de continuar amb aquesta feina que durant anys ha sigut molt gratificant per a mi. Ha sigut fantàstica. He après moltíssim. He fet uns treballs amb els grups de nens dels quals em sento molt, molt orgullosa. I també me sento molt contenta d'haver ajudat a tantes i tantes famílies. Bé, però també la veritat és que elles m'han ajudat a mi a créixer en aquest treball de terapeuta, perquè el treball aquest és un treball en el que dones i reps i dones i no saps qui aporta més. Jo algunes vegades quan estava sentada a la cadira, a la sala, pensava, però Déu meu, si jo hauria de pagar per escoltar aquesta persona que m'està explicant la seva vida. Bé, vaig fer una festa de comiat el 19 de desembre en la que va venir persones molt estimades per mi, persones que jo no esperava que vindrien i que, em vaig sentir molt feliç. Després vaig començar una etapa en la que em plantejava què faré jo ara, quina serà la meva nova etapa. I bé, he anat a poc trobant aquesta etapa. He trobat una etapa on he continuat treballant amb algunes mares, amb algunes dones que ja treballava. I un dia estava llegint un llibre, Les dioses nunca envejecen, de la Christine Northrup, i m'ha agradat molt, m'ha ajudat molt en aquesta nova etapa de la meva vida, de passar de ser una dona jove a una dona madura. I a la segona etapa, que diu la Victòria Varas, i vaig decidir que jo faria aquest treball que proposava la Christine i el vaig començar a fer. Vaig començar a replantejar-me i a pensar sobre com jo estava condicionada per els estereotips socials, com jo podia cuidar la meva salut, com jo podia proporcionar-me una vida plaent, alegre. I quan estava fent aquest treball vaig recordar el blog i vaig pensar, bé, aquesta és una oportunitat per transmetre tot això en el blog i compartir-ho amb tantes i tantes dones que, amb humilitat, us ho dic, els hi pot interessar algunes coses de les que a mi m'interessen. I donat per la meva pràctica terapèutica i per la meva pràctica de vida, de creixement, vaig pensar que alguna de vosaltres us podria interessar. Us podria interessar que jo escrigués i que jo us donés això que forma part de la meva vida. Per tant,
El blog continua dient-se nucli perquè nucli és el centre de la persona i a mi m'agrada treballar per estar centrada i com un arbre ben arrelat, amb unes branques ben obertes. Bé, moltes coses us voldria explicar. M'agradaria molt que poguéssim fer una comunitat, un grup de dones que siguin d'on siguin, siguin a Rússia, estiguin a Romania, perquè penseu que em llegeix gent d'aquests països. Doncs poguéssim formar una comunitat de dones interessades en el creixement i en el fet de poder ocupar el nostre espai en el món. Un espai ple d'alegria, ple d'objectius positius i que puguem estructurar la nostra vida com nosaltres desitgem. Ara mateix ho deixo aquí i em continuaré comunicant amb vosaltres, així amb la veu. De moment encara no he trobat com fer-ho amb la imatge, però segur que qualsevol dia d'aquests ho podré fer també a través de la imatge. Bé, aquest peix que heu vist per aquí, jo li dic el peixito. I cada dematí, quan li vaig a donar el menjar, ja m'està esperant despert, i jo li dic, què tal, bon dia, peixito. I bé, ara ens està fent unes bones passejades per aquí davant, perquè el veieu, perquè és molt guapo. Me'l va regalar Marta, i em sembla que Eva també, no sé ben bé, però estic molt contenta i us el presento, perquè també forma part d'aquest blog. Fins una altra i una abraçada molt forta.